Doncs bé, gràcies per la invitació. Quan un comença a pensar sobre l'arquitectura i el temps, un intenta pensar que ha fet molts de projectes. Normalment jo faig conferències on parlo dels meus projectes, presento 200 projectes. I encara que tingui 15 minuts, encara presento 200 projectes. Però avui el que faré és una mica diferent. I he començat reflexionant sobre com en alguns d'aquests projectes, però també la meva manera d'entendre la vida i les meves interaccions a través de l'arquitectura amb les persones, el temps apareix. Aquesta és una pregunta que jo els faig als estudiants a Praga, a la Umprum, quan ells volen formar part del meu estudi durant 5 anys. I els demano que surtin fora al carrer i facin una fotografia de la cosa més divertida, equivocada. Aviam, això va avançant, potser sí, potser no. Aquest tira enrere, aquest tira avant. Encertada. Divertida. Nova. Això serà lent, llavors. O antiga. I us demano a vosaltres que si ara havíeu de fer una fotografia de la cosa més antiga que podeu imaginar o veure al vostre voltant, de què faríeu una fotografia? Estem a un museu que té objectes molt antics. Però què és allò? Tanqueu els ulls, una fotografia d'allò més antic que vosaltres podeu veure, sentir. Tinc 2 tipus d'estudiants al FIA a la cap. Ells surten de l'escola i em presenten normalment 2 fotografies. Hi ha un tipus d'estudiant que em presenta aquesta, que és la rotunda de Sant Martín, del segle XI, i després tinc un altre tipus d'estudiant, que és aquell que em porta una imatge del sol. I vosaltres pensareu com el vostre objecte se situa dintre d'aquesta temporalitat de lo geològic i còsmic o lo arquitectònic, lo social i lo polític. I és entre aquestes 2 tensions on l'arquitectura moltíssimes vegades es troba atrapada. Aquells que pensen que l'arquitectura és un fet tectònic de ciutat construït per arquitectes o entendre que l'arquitectura forma part d'un sistema molt més complex del qual senzillament nosaltres en som partícips, articuladors i disruptors. En aquest procés de reflexió sobre què és el temps i quina és la condició vital sobre la qual nosaltres posicionem com a arquitectes o com a persones, hi ha una frase que tots l'hem sentit a parlar, que diu: en aquesta vida s'han de fer 3 coses. S'ha de plantar un arbre, s'ha d'escriure un llibre i s'ha de criar un fill. I d'aquestes 3 coses, jo més o menys en portava algunes més al dia que d'altres. Ja puc dir a dia d'avui que n'he començat a fer totes 3. Necessitaria que això avancés d'una forma més lleugera. Potser podríem aixecar l'ordinador, sisplau? I així poguéssim tindre el Bluetooth una mica més àgil. Aquesta és una tradició que vaig començar quan vaig arribar a l'Architectural Association a Londres, que vaig agafar tots els estudiants del primer any i els vam portar al campus, al Hook Park, a plantar un arbre. Perquè com a un estudiant d'arquitectura el més important que et pots fer pedagògicament és situar-te dintre d'aquesta condició planetària de que el que tu fas no és senzillament constituir una comunitat o contribuir a un espai immediat de 20, 50, 100 anys, sinó que en realitat el que un fa és pertànyer a una dimensió temporal, planetària, i portar els estudiants en aquest procés, en aquesta excursió, en aquest espai, i demanar... No està avançant això, i demanar que cada un d'ells d'una forma simbòlica, però també d'una forma real, poguéssim produir... Ets ja has pitjat el botó blanc, Veritat? Sí. Vinga. Vam plantar un arbre. Aquests 125 estudiants i jo mateixa, el primer dia, plantes un arbre per entendre que formes part d'aquesta continuïtat, on aquests troncs, aquestes arquitectures construïdes amb els arbres amb els quals se situa aquest acte de plantar, constitueix un procés de construcció, un procés de disseny que no va només en busca de la forma, sinó també en busca de les ecologies, dels biomes i de la manera en què aquell arbre constitueix i participa com un més d'aquesta societat.
Tots de vosaltres possiblement heu plantat un arbre i podríem fer moltes teories, però la d'escriure un llibre és molt més complexa. Aquesta setmana he tingut el privilegi de formar part d'aquest llibre, una presentació que vam fer a la Fira del Llibre en català, que no sé si encara hi és aquí a Arc de Triomf, on juntament amb Boris Groys, amb Pere Jaume, moltíssimes altres persones, ens van demanar que contribuïm des de les nostres disciplines a reflexionar sobre la contemporaneïtat i sobre el segle XXI. És molt difícil quan te pregunten que faci una reflexió sobre el segle en el qual tu et trobes. Normalment, quan un està fent un doctorat o quan un en realitat se dedica al fet històric, intenta trobar el que diu una distància crítica, una distància saludable. Normalment et demanen quasi uns 30 anys per a començar a identificar aquesta tasca. I aquest projecte de reflexionar sobre l'arquitectura del segle XXI ho he fet a través d'aquest abecedari de la A a la Z, on en realitat parlo del temps quan parlo del futur. Si el temps podríem dir que possiblement és una de les grans ficcions que la humanitat ha creat, i entenent que la idea de present, passat i futur, aquesta manera d'ordenar els fets dintre d'una progressió a vegades massa lineal, és per mi essencial quan intentem entendre com ens posicionem, com hem sentit aquest matí, en la construcció de futurs i de nous imaginaris. Aquest text, que evidentment no vos llegiré, però que us convido a tots a que el llegiu, és una forma de denunciar les estructures en les quals estem operant, institucionals i culturals, i una manera d'obrir i de fer una crítica a uns temps diferents, no només de cara al futur, sinó de cara també al passat, de com redefinim i reconstituïm algunes d'aquestes qüestions. Produir aquest abecedari, que és un exercici que si aquí acaba estudiant, jo realment us aconsello que intentéssiu pensar quines són les paraules claus que nosaltres necessitem per a construir un vocabulari conjunt per a entendre aquest moment present. Si ara aquí paràvem, aquestes presentacions de 15 minuts, i ens intentàvem ficar d'acord en quin vocabulari ens defineix i nosaltres necessitem per ser capaços d'operar a fora, per comunicar-nos amb la societat, amb la persona que ens ven el pa i la persona que està fent polítiques, la persona que està donant diners, la persona que està exercint poder o la que no en té cap. I aquest vocabulari, que moltíssimes vegades de forma acadèmica produïm per distanciar i produir aquesta distància jeràrquica, és una cosa que realment crec que és important a esculpir, no només el temps, sinó la manera en què ens comuniquem. Aquesta unitat temporal del fet històric, la idea que aquest llibre parlava de la contemporaneïtat i del segle XXI, és una cosa que realment crec que és molt interessant. Molts de nosaltres avui, com a dissenyadors, com a arquitectes, estem sempre intentant veure com ens posicionem dintre del nostre present, com ens posicionem en relació als altres. Però molt poques vegades ens entenem com un col·lectiu, com una suma de totes les cadires, de totes les persones que estem aquí. Aquest projecte, que es diu Office Us, és a dir, oficina nosaltres, intenta entendre com seríem capaços si nosaltres ara en aquesta habitació ens constituïm tots com una oficina conjunta, amb totes les virtuts, capacitats i poders. Aquest era un projecte que va representar els Estats Units a la Bienal de Venècia l'any 2014, que feia això, agafava oficines d'arquitectura com DSR o SOM o Bernard Tschumi i realment les intentava configurar amb un col·lectiu global i a la mateixa vegada singular i plural. I amb aquest logo, amb tots els logos, intentàvem produir quasi una heterotopia de temps i de contingut, que Foucault ens diria, per ser capaços d'explorar totes les arquitectures que cada una d'aquestes oficines havien produït durant els últims 100 anys dintre, no dels Estats Units, que era el context en el qual jo estava operant, sinó a nivell global dintre del planeta. Com podem entendre la capacitat de que totes aquestes oficines reconfigurades, reordenades, no només espaialment, sinó que conceptualment, temporalment, en una sola oficina, que aquestes organitzacions ens facin entendre com noves persones amb noves tecnologies siguin capaces d'apropiar-se i d'agafar responsabilitat. Moltíssimes vegades diem aquests arquitectes o aquests dissenyadors. I hauríem d'agafar aquesta consciència col·lectiva de que tots formem part d'aquest mateix cercle. Aquest cercle, el que veieu, és un rellotge de temps, si voleu, que articula aquests quasi 200 anys, 200 i pico oficines d'arquitectura, els 150 dies de la Bienal de Venècia i les persones que van anar participant amb els temes que van estructurant. Aquest rellotge, aquest cronograma que organitza aquesta informació, que avui no en parlaré perquè no en tinc molt de temps,
Per a mi era important entendre com produïm aquests espais on el temps, la multiplicitat i les persones es troben en una taula, una taula de negociació amb el temps, amb la història, amb el passat. Aquest no era l'últim sopar, sinó que era el primer esmorzar que ens va portar en aquest pavelló durant 6 mesos a qüestionar les històries que havíem heretat, que s'havien escrit sobre l'arquitectura que s'havia produït, entenent que cada un d'aquests projectes, bons, dolents, mediocres, formaven part d'estructures geopolítiques, econòmiques, que a través de visualitzar-los de formes diferents feien evidents certes formes i tensions, moltes vegades geopolítiques, moltes vegades tecnològiques, que ens ajudaven a entendre com l'arquitectura en realitat és partícip d'aquesta producció històrica que moltíssimes vegades la veiem narrada a través de moltíssimes altres narratives. En aquest projecte, el que per a mi va ser més interessant, vam produir una exposició, 6 mesos d'experiments i laboratoris. Vam acabar produint 3 llibres. Aquest de Saudi Aràbia avui en dia també és rellevant. Vam acabar produint 3 llibres, dels quals, evidentment, tots parlen sobre el temps, però especialment aquest manual, que va ser l'últim, que el vam acabar el 2017, perquè, evidentment, estàvem buscant una oficina que compartís amb nosaltres el seu manual. És una compilació de tots els manuals que les oficines d'arquitectura tenen a les seves oficines. I direu, les oficines d'arquitectura tenen manuals? I als Estats Units sí, les tenen. Per què els tenen? Perquè volen regular la manera en què les descripcions dels rols, la manera en què actuem des de la visió, la missió o la visió, que diria Saúl, com comences a entrar a una arquitectura, a una oficina d'arquitectura. I aquest llibre, que a mà esquerra el que té són entrades històriques, des del 1900 fins al 2014, i a la dreta contribucions contemporànies de nous autors, ens parla dels models de negoci, i com veieu hi ha entrades des de moments més històrics a moments més presents, a qüestions de salari, a qüestions bastant molt més complexes. Però per a mi el que és més interessant que parlar de contractes és parlar d'aquestes qüestions que moltíssimes vegades no en parlem. I com que aquí m'han convidat a parlar sobre el temps, en aquest llibre he anat intentant desgranar aquells espais on comencem a parlar del temps. Algunes coses com sobre temps, és a dir, què passa quan algú treballa més? Aquelles hores extra. Què passa quan... I no us aniré explicant cada un com ha anat evolucionant històricament, però que en realitat històricament s'ha sigut una qüestió legal i jurídica que el temps extra sigui compensat. Com som capaços de parlar sobre la procrastinació, quan fem alguna cosa que no fem res, però en realitat ho fem tot. O com parlem en realitat de moltíssimes altres coses que tenen que veure amb la manera en què entenem les vacances o les festes nacionals, i com això se va regulant i es va construint una arquitectura de relacions, una arquitectura humana. Jo no aconsegueixo avançar res. La regulació del temps, la regulació de moltíssimes d'aquestes coses que ens permeten entendre com dintre d'un espai legal, dintre d'un espai històric, anem posicionant-nos i que com a arquitectes i dissenyadors no només dissenyem espais, formes, sinó que també hauríem de dissenyar legislació, regulació i espais de llibertat. En aquest sentit, aquest llibre, que parla sobre l'arquitectura de les oficines d'arquitectura, que també mira l'evolució històrica dels instruments, de com al principi l'arquitectura es produïa amb aquests instruments quasi barroers, extremament delicats, amb unes olors molt diferents, fins als nostres contemporanis impressores 3D, ens ajuda a pensar què i com anem canviant aquesta evolució històrica de la nostra disciplina. I com he dit abans, crec que el disseny dels espais arquitectònics de les lleis és molt important. I aquí m'arriba a parlar del tercer punt, i ja queda poc, que és la de criar un fill. Criar un fill és una cosa que no en parlaré perquè encara no ho sé, n'he tingut un fa 8 setmanes, així que estic encara en pràctiques. Però aquest matí, quan he intentat sortir de casa i dir com arribo aquí avui, he mirat i caminant 45 minuts anava amb la Lalo, que és l'àvia del nen, i dic, no arribarem, és a dir, 45 minuts jo passo. Anirem en transport públic, vinga. I, evidentment, en transport públic, si tu vas en transport públic, et diu, vinga, agafa la línia verda, la línia vermella, i, evidentment, volem que sigui wheelchair accessible quan vas a les opcions. En aquest sentit, aquí ens deia que tardaríem entre 35 minuts o 18 minuts. Bé, hem tardat quasi 2 hores. Per què? Perquè les direccions de cara on estan els ascensors d'aquestes wheelchairs imaginàries, que jo no havia fet mai, són impossibles quasi de trobar.
Què és el que passa aquí? Que en realitat aquesta ciutat, aquestes opcions que ens dona Google, són opcions d'un temps normal, per a persones normals. Inclús amb una acceleració, quan anem a l'aeroport i ens diuen d'aquesta porta arribaràs en 10 minuts. Quins 10 minuts? Els teus 10 minuts? Els meus 10 minuts? Vivim en una societat on aquest temps normal és altament problemàtic i no som capaços d'expandir-lo. I hi ha unes lluites bastant importants per a fer que aquest temps normal sigui un temps que es vagi expandint a un temps individual, a un temps infantil, a un temps de quan arribes tard, a un temps de quan arribes, de quan tens temps, a un temps de quan vols veure arbres, a un temps quan vols estar jubilat o estàs jubilat, a un temps quan en realitat vols veure la ciutat com un jubilat, a un temps quan estàs trist. Per què no entenem que aquesta multiplicitat, les tecnologies que tenim avui en dia podrien produir-nos aquestes arquitectures de veure la ciutat, de produir aquests camins que no siguin només amb l'eficiència d'una ciutat d'arribar a hora, d'arribar en aquella reunió. Una visió d'una ciutat que moltíssimes vegades és d'aquell home blanc de negocis que ha d'arribar en aquesta reunió, que és el més important. Aquesta multiplicitat dels temps, i ahir me'n vaig donar compte que temps en català no té plural, però aquests tiempos, these times that we need to multiply, fa que entenguéssim que en realitat part de la nostra tasca com a arquitectes, com a dissenyadors, és multiplicar, és fer que aquest temps normal se'ns faci molt més que humà, inclús un temps animal, inclús un temps col·lectiu o un temps públic, però que sigui des d'aquesta multiplicitat. Ja, potser, per acabar, i això sí que serà impossible, tenir un fill, moltíssima gent diu que és un projecte. Jo dic que en realitat tenir un fill és un festival, perquè els festivals el que t'ajuden és a percebre i a veure la ciutat des d'una manera diferent. Un festival t'ajuda a produir arquitectures temporals que ens canvien la percepció d'allò que tenim al davant. Un festival, com un fill, també t'ajuda a reconèixer-te, a reinventar-te i a reposicionar-te. Aquestes imatges són imatges d'un festival que vaig tindre l'honor de començar fa 2 anys amb la Beth Galil, José Luis de Vicente i jo mateixa, el Festival Model d'Arquitectures de Barcelona, que també es va tenir una edició l'any passat, malauradament aquest any no ha sigut, esperem en el futur que pugui tornar a passar, on aquesta idea de la temporalitat, de l'experimentació i de fer que el disseny, l'arquitectura i els pensadors estiguin al capdavant d'aquesta redefinició, d'aquesta reinvenció de la ciutat, sigui possible. L'any passat amb el Saúl, hi ha moltíssima gent, veig aquí amb l'Àlex, amb qui aquest any estarem a Venècia representant el pavelló de la cultura catalana, si tot va bé, a Venècia de la mà de l'Institut Ramon Llull, on intentarem un altre cop parlar de l'arquitectura des de perspectives molt més diverses del que normalment entenem l'arquitectura pugui ser, des d'una arquitectura amb multiespècies i etcètera. Ho deixarem aquí, hi ha moltíssim més, moltíssimes gràcies, aquí estem.